Bona tarda. Bé, la figura d'en Triadú, com tots ja sabeu, és una figura absolutament polièdrica. És a dir, com ha dit el Carles, és escriptor, és crític literari, és antòleg, és assagista. També, diguem-ne, és un activista en l'ensenyament del català i en català. És mestre i és pedagog. Jo em referiré sobretot a l'aspecte aquest de l'activisme de l'ensenyament del català i en català, que a més és quan jo el vaig conèixer, perquè vam estar treballant plegats a Òmnium Cultural. Ell era, en definitiva, el meu cap, és a dir, perquè ell coordinava l'equip pedagògic del qual em vaig formar part, quan era ja, i a més era el secretari tècnic, com molt bé ha dit en Carles. Començaré de tota manera referint-me. Ell n'ha parlat amb el Carles. Hi ha una entrevista que li vam fer a la revista Escola Catalana l'any 95 en motiu dels 25 anys, que ell ja ho explica, el que després més tard s'explicarà en un llibre preciós, que és Dies de memòria, diari d'un mestre adolescent, al qual s'hi ha referit en Carles, que ja als 16 anys ja va rebre el certificat de professor de català i mentre queien les bombes a Granollers, ell estava fent classe. Aleshores, també en aquest llibret ja parla de la relació amb l'Alexandre Galí, que es veu que en aquests moments tan terribles parlava també de la necessitat de diàleg. Acabada la guerra, ell amb altres joves de la seva generació inicien el que s'ha anomenat la travessa en el desert. Ja sabeu que, perduda la guerra, la repressió fou duríssima, molts mestres van haver d'exiliar-se, molts van ser depurats, molts van ser traslladats obligatòriament, desterrats, quan eren sospitosos de catalanisme. Es va prohibir, ja ho sabeu, l'ús oral i l'escrit. Només una anècdota. Jo soc d'un poble de Gandesa, de la Terra Alta, i allà només per fer-ne referència hi van a petar un gran pedagog, l'Eladi Homs, immediatament després de la guerra. Jo això ho vaig saber casualment al cap dels anys, perquè la meva mare i tota una colla de galifardeus que eren ja grandots els feia repàs als vespres, perquè ell no va poder treballar, òbviament, a l'escola, sinó que era desterrat. I els feia repàs una mica de tot, perquè era gent que durant la guerra no havien après res i que aleshores, a més amb la paradoxa que molts eren fills de cases que s'ho podien pagar, és a dir, que havien estat al costat de les dretes. Doncs bé, ell els va fer classe, cobrant, pots comptar. És a dir, explico això perquè l'Eladi Homs, que era aquest gran pedagog, que de l'època de la Mancomunitat, que aleshores va estar viatjant pels Estats Units i va portar tot el Dewey aquí, va anar a petar allà a Gandesa, en un poble, diguem-ne, a la Terra Alta, ja sabeu que és allà baix de tot. Bé, deixo estar això i continuo. Doncs bé, ell als anys 40 ja va tenir una malaltia, em sembla pulmonar, i és quan va que Antoni Gros. Aleshores, afegiré una cosa que he llegit a les cartes, el que has dit no ho diré. Allà que Antoni Gros, que l'any 44, que engega aquest concurs literari en català, que va durar moltíssims anys, encara ara, l'any 61 hi ha una carta, que és la que ens has enviat perquè ens féssim una mica de context, que aleshores en Francesc de Borja-Moll li diu que s'hi poden fer un premi Joan Alcover. Aleshores, en aquest premi, ell proposa que, com que jo no he llegit més cartes, sinó les que ens has enviat, no sé realment si es va arribar, diguem-ne, i va continuar, ell proposa que hi hagi un premi que consisteixi a qualsevol llibre d'en Jacint Verdaguer, que no sigui ni l'Atlàntida ni el Canigó, que
doncs donguin un premi per veure que seleccionin, que analitzin el vocabulari. Penseu que ell va treballar amb el diccionari i tenia un gran interès per qüestions lingüístiques. Aleshores, després hi ha una altra carta que curiosament diu, que suposo que va ser el primer treball que es va premiar, i que ell no n'era jurat, però proposava que es declarés desert perquè es veu que no valia res, és a dir, no tenia cap rigor. Bé, he afegit això perquè em va fer molta gràcia amb moltes altres coses de les cartes que ens vas enviar. Continuo. Ell, l'any 46, a la casa d'en Josep Maria Folch i Torres, ja comença a fer classes amb una colla d'adults, estic parlant d'en Joan Triadús, clar, amb una colla d'adults que eren ja fills de pares que havien tingut formació catalana abans de la guerra i que llavors continuen, diguem-ne, tenen encara una mica el caliu familiar per anar a aprendre català. A l'any 48-50 ell ja sabeu que se'n va a Anglaterra, que aleshores ensenya català a la universitat, a Liverpool. Aleshores, i ell quan torna, que era llicenciat en llengües clàssiques, ensenyava llatí i grec, aleshores també amb en Palau i Fabra, que per cert també és citat a les cartes, perquè li demana en Francesc de Borja Moll, li demana l'adreça de quan en Palau i Fabra va haver d'anar a París, que se'n va anar, vull dir que m'ha fet gràcia veure totes aquestes relacions. Doncs bé, funden la revista Ariel. Ell que feia? Doncs als anys 50 continuava en el seu pis, faig un salt, que ensenyava català i qui s'hi aplega als anys 50 perquè ell tenia l'obsessió que, esclar, per ensenyar català calia mestres. Per tant, qui s'hi aplega als anys 50 a casa seva? Doncs hi van els que faran el primer llibre de gramàtica en català, el Signe. I qui va? Doncs tota la colla del Signe i també hi passen l'Albert Gené, en Josep Tremoleda, Cavallfort. Aleshores, el 53, ja que som aquí, el SIC, que llavors els del SIC, ja ho sabeu prou, era un centre confessional de noies, allà al carrer Santaló. Ell, quan acabava les classes, doncs també feia clandestinament classes de català. Es veu que hi va passar molta gent per aquí i aleshores insisteixo en aquesta idea d'activista, del treball aquest, que a part de tota la feina literària, a part de fer de mestre, de ser mestre, com deia ell continua fent classes de català perquè té molt clar que si no hi ha professors no hi haurà alumnes. Anem ara ja a l'any 61, faig un salt, que hi ha, doncs, de seguida que es crea Òmnium Cultural. Penseu que l'any 62 es crea l'Obra Cultural Balear i que aleshores, doncs, això ho explicaran millor els de les Illes, també és una iniciativa o amb l'estímul d'en Francesc de Borja Moll, és a dir, que hi ha un any de diferència, així com Acció Cultural del País Valencià, sembla que és uns 10 anys més tard, aproximadament, el 71, i que al darrere hi ha en Fuster i tota una colla, el Sanchis Guarner, etc. Doncs l'obra cultural és anterior. Doncs bé, en aquest pis que hi ha gent de la secció filològica, en Joan Coromines, és a dir, tota una colla, Ramon Aramon, etc., és quan ja es crea una mena de comissió delegada que serà els inicis del que després és molt incipient, serà, diguem-ne, la JAEC i després la DEC. Dic això perquè l'any 67, fins l'any, de seguida tanquen l'Òmnium, es clausura, i fins l'any 67, que no es torna a obrir, llavors és quan s'obre un local, perquè es va tancar el Palau Montcada, s'obre un local al Passeig de Gràcia i de seguida, ja l'any 65, es crearà el que era el butlletí del que després serà Escola Catalana i que era una mena de butlletí que en principi eren unes cartes ciclostilades que s'enviaven
professors de català gairebé clandestinament. Al darrere hi havia en Manel Miquel i Planes, que va ser un col·laborador que estimava moltíssim. En Joan Triadú l'estimava molt i sempre deia que n'havíem de parlar, jo en parlo. De fet, no es torna a publicar. Bé, en Joan Triadú va estar pràcticament 20 anys treballant a l'Òmnium. Aleshores, va ser, com hem dit abans, va ser coordinador de l'ADEC. També era el que portava pràcticament la Junta Consultiva i amb totes les relacions que heu parlat abans amb en Ramon Aramon, amb Francesc de Borja Moll, que aleshores molt sovint el que li deia era això, que no hi podia assistir perquè tenia molta feina, perquè ja no es trobava bé i aleshores en un moment determinat vol renunciar i que llavors en Triadú li diu que no renunciï, que tampoc hi pot anar en Fuster, que tampoc hi poden anar no sé quants i que ell hi serà i aleshores torna a acceptar-ho per quan se li puguin fer consultes. Aleshores, durant tot aquest període, des de l'any ja, el 70 és important perquè, a més, hi ha la Montserrat, el 70 s'endega, el senyor Carulla va ser un dels fundadors d'Òmnium, ja suposo que ho sabeu, i al 70 s'ensenya una campanya que es diu Cultura en Ruta. I aleshores amb el Bibliobús. Jo havia de fer córrer tot això, però no ho he fet córrer. O sigui que ara ho faig córrer. Aleshores trobarem de seguida, aquí tenim el Signe, aquí tenim de seguida aquí el Palau d'Almases, aquí ja quan comença a treballar aquí el SIC i aquí ja tenim Cultura en Ruta. No sé si... No? Ara tenim Cultura en Ruta. Llavors, penseu que l'any 69, només per una mica de context, és quan ja hi ha tota una campanya de català a l'escola. Penseu que l'any 70 ja s'aprova la Ley General d'Educació, que era el que va ser després l'EGB, i que per primera vegada es parla de llengües natives, peculiaridades regionales. Aleshores, des d'aquest any, des del 69 fins al 78, que es restableix la Generalitat de Catalunya, és quan la feina de l'Òmnium i en Triadú a través de l'ADEC és tot el moment de l'extensió de les classes de català a les escoles. Aleshores, aniré de pressa amb això, tot i que és l'època que jo més conec, a Santa Coloma de Gramenet i a l'any 72 s'havien anat creant ja un estat d'opinió que en Joaquim Arenas, que ara en parlàvem abans, que diu que aquest matí ha parlat a Catalunya Ràdio, amb la Lluïsa Coromines, li plantegen tot un pla de treball en Triadú per tirar endavant les classes de català. Comencen a Santa Coloma, però llavors s'hi van afegint moltíssims llocs, a Sants, la Zona Franca, aquí quan entro jo a treballar, Can Clos, el Poble Sec, la Barceloneta, Poble Nou, després s'hi afegeix Cornellà, Sant Boi, és a dir, van creixent les classes de català fins de català, insisteixo, escoles sobretot públiques i sobretot moltes de la perifèria de Barcelona. En Joaquim Arenas parlava que era la guerrilla, és a dir, que s'havia d'anar a convèncer a directors, de vegades fèiem assemblees amb directors, de vegades amb pares, de vegades perquè eren pares que ho volien, de vegades eren els directors, de vegades eren els mestres, de vegades era una colla de mestres que ho volien i nosaltres no. Aleshores va ser tot un procés de conscienciació, dic perquè és tota una feina, i qui hi havia al darrere? Qui presentava la Junta d'Òmnium? Que penseu, havien ja tancat l'entitat, per tant anaven en peus de plom. És a dir, penseu que quan s'engega tot això encara, pràcticament Franco encara no és mort, hi ha tots aquells anys terribles i difícils de la transició. Qui tractava de convèncer dels plans d'en Joaquim Arenas, d'en Triadú, de l'equip pedagògic? A la Junta, qui era? En Joan Triadú. És a dir, insisteixo amb aquesta feina d'activista constant. Fins i tot vam créixer, vam arribar a ser moltíssims professors de català, vam arribar a ser
1.108 professors de català que depeníem d'Òmnium, que fèiem classes, això era l'any 77, a 519 escoles, que arribava a 167.573 nanos. Tot això, i què vol dir? Que l'Òmnium es troba, a més, cal dir que la majoria de professors érem absolutament revolucionaris, diguem-ho així, i que aleshores de seguida vam muntar una vaga. Penseu que en aquells moments, també cal dir-ho, hi havia, sembla que era gairebé, era un 25%, arribava la inflació un 25%. L'Òmnium es troba que, esclar, que té tota aquella gentada i llavors és quan demanen als ajuntaments ajuda. En aquell context penseu que també, segurament us recordeu, els 18 del no, que va haver-hi tot un moviment en els diaris, cartes als diaris, etc., i que finalment van donar els diners a Òmnium per tal que es poguessin, diguem-ne, pagar tots els salaris. És a dir, hi ha tot un procés durant aquests anys en què en Triadú és el cap de l'EDEC i és el que coordina l'equip pedagògic. També una altra cosa important, al costat d'això en Triadú, ell sempre va defensar que el bilingüisme era un desastre. Ell sempre va considerar que la canalla havia d'aprendre en català, tant si provenien de llengua familiar castellana com si provenien de llengua familiar catalana. Això, en definitiva, ara que avui ja tornem a tenir aquest daltabaix del 25% que volen imposar les escoles en castellà, penseu que la immersió, la idea de la immersió inicial no volia dir, com s'ha entès al cap dels anys, ensenyament en català a les escoles. No. La immersió era tota una metodologia que el que pretenia i que els primers anys es va aconseguir que els nens parlessin i es relacionessin en català a dintre de les aules. Això era importantíssim. És evident que després va haver-hi lleis i més lleis i més lleis que el que volien era impedir això. És a dir, que el procés aquest del qual ara en parlem tant durant aquests dies, que a les escoles, entre ells els nois i els nens, fins i tot ja de parla catalana, parlen en castellà entre ells, això ha estat una batalla des de l'Estat terrible que no ha parat. És a dir, penseu que aquells primers anys, jo recordo perfectament una escola, l'escola Rosselló Pòrcel, que és una de les que van premiar al començament, que feien servir una metodologia meravellosa i que els nens entraven a 3 anys i abans de llegir i escriure ja parlaven català. És a dir, al cap dels anys el que ha passat, que han après a llegir i a escriure, no pas com apreníem a llegir i a escriure, com jo vaig aprendre el castellà al meu poble, que parlàvem en català, però apreníem en castellà, mima, mama, mima, i ni enteníem el que llegíem de bon començament. En canvi, en el context aquest dels primers anys, realment s'aconseguia això. Després és cert que es van ampliant, evidentment, amb la llei ja a la Generalitat a l'any 83. És evident que allà amb la llei de normalització lingüística, que ja sabeu que va votar fins i tot el PP, doncs és evident que llavors s'estén i que en Joaquim Arenas, que provenia de l'EDEC, ja passa al SEDEC i que allà hi haurà tot de professors formats per ensenyar metodologia per tal que aprenguin el català nens que provenen de la llengua castellana, que això era bàsic. Això era fonamental. Sobretot, els instituts és una altra qüestió que, si de cas, ja en parlarem si és que hi ha debat. Aleshores, torno a la idea aquesta d'en Triadú, que considerava que el bilingüisme, ell fins i tot en una entrevista diu que era mortal. Hi ha unes paraules que diu, no hi ha situacions estàtiques. La situació és sempre dinàmica i que sempre la llengua que té més força, com una partida d'escacs que pot durar molt, s'imposarà a l'altra. Per això ell considerava que el català evidentment era la llengua feble i que s'havia de tractar és a dir, que havia de tenir una situació en definitiva de privilegi. Aleshores,
faig una mica marxa enrere. Jo he parlat de l'EDEC, però alhora ja sabeu que hi havia tot d'escoles privades que van començar a fer l'ensenyament, diguem-ne, en català. A veure, la qüestió, i això sí que, i aquí sí que va haver-hi un debat entre el que era doncs, la concepció que tenia de l'ensenyament i de com havia de ser en Triadú i Rosa Sensat i diguem-ne al darrere doncs, la Marta Mata. Clar, la posició que es defensava és que s'havia d'ensenyar en llengua materna. És cert que en aquell moment hi havia molta més gent de parla catalana que no pas ara familiar i que això ja hauria estat, ja diguem-ne, un avenç. Però què és el que va defensant sempre Triadú i que això, en definitiva, va ser el que va guanyar. Perquè aquestes escoles que us he dit abans, que en definitiva són pares de classe mitjana perquè han de pagar i que les creen, doncs els pares eren tots de parla catalana. Per tant, ja ensenyaven en llengua materna. Però quan hi havia alguna escola, que n'hi havia unes quantes, que eren alumnes de parla castellana, no l'aprenien. Això ho sabem molt bé ara aquí a la Montserrat, que havien visitat escoles al començament que no els hi van poder donar el Premi Baldira Reixac, perquè, esclar, amb la qüestió de fer l'aprenentatge en llengua materna en percentatges de nens majoritàriament de parla castellana i feien tota una primera, el que podíem dir la part de primària, diguem-ne, ho feien en castellà i després els hi passaven els llibres en català. Aquesta canalla no l'aprenien. Aleshores, nosaltres, quan vam començar a visitar escoles, això ho vam veure. És cert que aquestes escoles després van canviar i es van adonar que la millor manera era ensenyar a tots els nens l'aprenentatge de la lectura i l'escriptura en català, evidentment fent esforços previs per tal que abans treballant evidentment molt la llengua oral. Aleshores, aquesta també és una altra faceta d'en Triadú. Sí, perquè no me'n recordo, no sé per què he preparat això. Doncs, exacte, això és tota la cosa de Santa Coloma de Gramenet, del que us he parlat de les dades. A veure, aquesta foto és l'equip pedagògic, que hi ha el Joaquim Arenas, hi ha l'Ernest Sabater, i soc jo mateixa, el Josep Pasqual. Tot això és de... Aquests són els regidors del no, que per cert és molt graciós, però n'hi havia un que tenia un tigre a casa, que era de Sants. Hi havia personatges, n'hem parlat de la vaga. Aquest és el llibret aquest que us he dit sobre el bilingüisme escolar i que va haver-hi molt de debat perquè, és a dir, hi havia posicions diferents des de l'EDEC, i en Joan Triadú pensava això que us acabo de dir, és la qüestió de la immersió. Bé, ja també, l'any 78, ja que apareix això, doncs des de l'EDEC el que sí que es va fer, això és l'any 78, ens van demanar que es fes una programació per les classes llavors de català. I amb l'Enric Larreula, jo llavors era molt jove, van fer aquest llibret que va funcionar durant molts anys. Ara ja faré un salt perquè m'estic allargant molt. En Triadú també, a l'Òmnium, juntament amb la Fundació Jaume I, després Fundació Carulla, què fa també en Joan Triadú? Al darrere, amb l'Ernest Sabater, amb Joaquim Arenas i tots nosaltres, es creen els Premis Baldira Reixac. Aleshores, després ja serà la Fundació qui se n'encarregarà, però qui hi haurà en el Consell Assessor dels Premis? Joan Triadú. És a dir, jo també hi estaré durant molts anys i aquí continuaré la relació amb ell i estaré durant molts anys en el Consell Assessor i també en el jurat dels Premis Baldira Reixac. I ara aquí sí que voldria dir 4 coses de les Illes. Vaig trucar, s'han premiat i que ara en Toni Mir ens deia que havia estat molt important la relació
de la Fundació Jaume I i tots els premis, la importància que havien tingut a les illes, doncs s'han premiat durant tots aquests anys 37 escoles. N'hi ha de Menorca, n'hi ha d'Eivissa, n'hi ha de Mallorca, fins i tot de Formentera, que s'han visitat totes, s'han visitat totes, i amb això penseu que també hi havia en Joan Triadú. I encara m'he deixat més coses. El reciclatge de mestres. Des de la central, la Universitat Central, doncs en Joan Triadú amb en Miquel Siuan participarem, també el Joan Solà, evidentment, amb el reciclatge de mestres. I des de l'ADEC ens ocuparem de la part didàctica. Doncs en Joan Triadú també hi participa. Ara ja faig un salt, ara sí que faig un salt perquè veig que m'estic allargant massa, i volia llegir 4 coses d'una entrevista que li va fer Laia Martín, de la revista Escola Catalana, en Triadú, i volia citar algunes coses, llegir-les ràpidament, sobre la seva concepció de l'ensenyament i de la pedagogia. Diu: l'escola ha de fer descobrir als alumnes alguna cosa que els agradi i que hi estiguin disposats a posar-hi el coll. Preparar per a l'exercici d'una professió era la conseqüència de fer descobrir els gustos i les aptituds dels alumnes. Una altra. Havia de transmetre una ètica basada en el joc net i que havia de preparar els alumnes a l'hora de discutir i afrontar una situació a la vida. Els nois i les noies havien de tenir caràcter, havien de ser crítics amb ells mateixos i amb els altres, havien de saber prendre decisions, saber dir que no i també acceptar que se'ls digués que no. I el mestre havia de saber dir que no. A més, l'alumnat ho necessita. Diu, i si bé calia ensenyar a ser competitiu, no s'havia de sortir mai del que fos correcte. Tampoc deixar d'exigir esforç. I aquesta exigència no per ajudar a menjar-se els altres, sinó a defensar-se dels llops. Diu, ara, el que no podia fer un mestre, ni un professor, ni un director, era actuar sense tenir raó, per tal que la seva autoritat fos acceptada. Entenia que ensenyar i educar eren una mateixa cosa, que qui ensenya sense educar és que és un mal professional i que era molt trist trobar-se exercint una professió sense sentir-la. Als 16 anys deia, jo ara faig de mestre, però no en soc encara, perquè encara no havia assolit ni prou maduresa ni prou experiència, deia, ni el savoir-faire que es necessita per resoldre qüestions. S'ha de ser mestre, no fer de mestre. La de mestre és una feina difícil que vol molta dedicació i molta preparació. I acabo amb el que diré ara. Els alumnes t'ensenyen. Jo sempre n'he après. Fins a l'últim any de fer classe em va donar motius de continuar aprenent i me'ls estimo. El mestre o el professor que no aprèn vol dir que no hi estableix una comunicació real perquè deixa a part l'alumne. A classe cada alumne ha de sentir que aquella persona està per ell i diferentment, si convé. Doncs ho deixo aquí perquè he parlat massa.